El Lleida tenia ganes de provar-se en un dels grans estadis de la Lliga i davant d'un dels rivals més forts del grup. I en va sortir ben parat. L'1-1 final potser és decebedor perquè la victòria va estar a prop, però segurament va ser el resultat més just. Els de Toni Saligrat es van mostrar com un equip sòlid. Ja a aquestes alçades de la temporada és una gran notícia. Van estar molt ben defensa i el Logroñés amb prou feines va crear perill a la primera meitat. Quan ho va fer, Pau Torres es va mostrar molt segur sota pals. El domini va ser local durant la primera mitja hora, però el Lleida a poc es va anar estirant i sota la batuta de Colorado va anar aproximant-se a l'àrea rival amb un Mata que sempre dona sensació de perill. La millor opció dels blaus va ser precisament aquesta rematada del davanter madrileny que desvia l'ex del Lleida a Castilla. Abans del descans, el Logroñés també va tenir la seva gran ocasió per inaugurar el marcador. Però qui ho va fer va ser el Lleida als 2 minuts de la represa amb aquest golàs d'Àlex Colorado. Amb el 0-1, els de Saligrat es van anar replegant davant d'un Logroñés que es va llençar a la recerca de l'empat. El va fregar en diverses ocasions. El Lleida, amb alguna acció aïllada, també va tenir el 0-2. La lesió de Pau Torres va propiciar el debut de Pau Núñez, que va tenir temps d'impedir en diverses accions l'empat. Quan no va ser ell, va ser el travesser. Però l'1-1 va ser inevitable al temps de descompte, mala centrada de Barrón, que es cola per l'escaire d'un Núñez que poc va poder fer. Potser feia justícia al que s'havia vist al terreny de joc, però al Lleida li va faltar ben poc per aconseguir la segona victòria en 2 partits de Lliga. Les sensacions no poden ser millors. Ara serà el Sestao, que només ha sumat un punt, qui visitarà el diumenge que ve el camp d'esports.